10 simples regles per a fer bones presentacions orals. Has de fer una presentació oral? Sents els nervis previs al moment de fer la presentació? Els pensaments negatius envaeixen la teua ment? La teua ment rep un bombardeig incessant de missatges destructius o negatius del tipus crec que no puc fer-ho, m'equivocaré, la cagaré, em quedaré en blanc en el pitjor moment. Ja veuràs la que s'embolicarà. Jo em poso molt nerviós o nerviosa, això no és per a mi. Per què jo? Vols fer-ho bé? Si la resposta a aquestes preguntes és sí, aquest vídeo és per a tu. 10 simples regles per a fer bones presentacions orals. En aquest vídeo aprendrem el que es necessita per a fer una bona presentació oral. Encara que les regles s'apliquen en general a totes les disciplines, tenen especial importància per a l'àmbit educatiu i científic. Les presentacions fomenten, promouen i afavoreixen una major difusió del coneixement i posen en relleu treballs fruit de molt d'esforç, dedicació i sacrifici, que si no es presentaren és com si no s'hagueren fet. Així que anima't i presenta els teus treballs davant de l'audiència adequada per així créixer, tant des del punt de vista personal com professional. Seguint les següents regles o consells, augmentaràs la probabilitat d'èxit de la teua presentació oral. Així que molta atenció. Així les tens. Regla número 1. Dirigeix-te al teu públic. No ens referim a mirar al públic a la cara, encara que és important establir aquest contacte visual amb el major nombre de persones durant la presentació, ja que afig un nivell d'intimitat i proximitat. A més, mirar als ulls a l'audiència ens dona informació, ens permet llegir els seus signes i senyals sobre si s'avorreixen, desconnecten, s'adormen o, en canvi, estan actius en l'escolta. Però, quan diguem dirigir-te a l'audiència, ens referim a que vagin dirigides al públic destinatari. Assegura't de saber qui és el teu públic, quina és la seva formació i nivell de coneixement del contingut que presentaràs i quines coses esperen obtindre de la teua presentació. No és el mateix parlar amb xiquets que amb ancians que amb una audiència especialitzada. Les presentacions han d'anar dirigides a l'audiència per a ser atractives i guanyar-te la simpatia del públic. Presenta el que el públic vulga escoltar. Centra't en l'audiència. Regla número 2. Un error comú dels presentadors inexperts és parlar massa. Aquesta regla ens diu: menys és més. Senten la necessitat, els presentadors, de demostrar que saben molt. Com a resultat, el missatge principal es perd i el valuós temps de les preguntes es redueix. La millor manera d'expressar els teus coneixements sobre el tema és mitjançant una presentació clara i concisa, que siga provocativa i doni peu a un diàleg durant la sessió de preguntes i respostes, quan el públic es converteix en participant actiu. Este moment és el millor per aclarir el contingut. Si l'audiència no pregunta, comenta o participa, pot ser la presentació hagi sigut incomprensible o avorrida. Un efecte secundari de l'excés de contingut és que es parla massa ràpid, un altre ingredient que afavoreix
que el teu missatge es perda, i això no ho volem. Per tant, molt relacionat amb la regla 2, menys és més, ve la regla número 3. Parla només quan tingues alguna cosa a dir. Recorda que el temps del públic és preciós i no has d'abusar d'ell, presentant material poc interessant, espès o difícil d'entendre. És molt important que no es perda el fil del teu discurs. Un aspecte que considere crucial és tractar d'enganxar a l'audiència a través de preguntes que facin pensar, que mantinguen el públic actiu en la presentació. A més, les pots combinar amb l'ús de pauses i silencis. Molt interessant. Aquestes preguntes també poden ajudar en la següent regla. La número 4. El missatge ha de ser persistent. Intenta aclarir quin és el missatge a recordar. Una bona regla empírica sembla ser que si una setmana després es pregunta a un membre del públic sobre la presentació, este hauria de ser capaç de recordar 3 punts o idees principals. Si els punts que recorda són aquells que tu volies transmetre, has fet una bona feina. Si recorden 3 punts qualsevol, però no són els principals, segurament no hagis fet del tot bé la feina. I és obvi que significa que l'audiència no recorda res. Per tant, no importa si es repeteixen les idees principals. Ha de quedar persistent el teu missatge. En el nostre cas, aprofite per adonar-vos els 3 missatges principals. En primer lloc, seguir aquestes regles no t'assegura l'èxit, però sí augmentarà la probabilitat d'èxit. El presentador o presentadora ha de posar foco en l'audiència. Ha de dirigir-se a l'audiència. Ha d'adaptar-se a l'audiència, donar el que l'audiència o públic demana. I per últim, cal practicar molt per a poder complir la regla menys és més. Regla número 5. Presentar amb una estructura lògica i ordenada. Pensa en la presentació com si fora una història. Ha d'haver un flux lògic de la informació, un principi, un nus i un desenllaç. Prepares l'escenari, amb la introducció, contes una història al mig i acaba amb un gran final, el desenllaç, en el qual s'entén clarament el missatge que importa, el que han de portar-se a casa. Regla número 6. Tracta la sala de presentació com un escenari. Les presentacions han de ser entretingudes, però no cal exagerar. I has de conèixer els propis límits. Si no ets graciós per naturalesa, no intentes ser-ho. Si no se't dona bé contar anècdotes, no les contes, i així successivament. Un bon animador captivarà el públic i augmentarà la probabilitat que es complisca la regla número 4, la d'aclarir i fer persistent els missatges importants en la memòria de l'audiència. Controlar el llenguatge corporal no és fàcil, però pot ajudar moltíssim. La posició del cos, els gestos, com mous les mans. Regla número 7. Practica i cronometra la teua presentació. Aquesta regla és especialment important per als presentadors inexperts o novells. I cosa que és encara més important, quan facis la presentació, cenyis-te al que hagis practicat, no tisgues del guió. És habitual desviar-se i, pitjor encara, presentar material del qual se sap menys que el públic. Com més practiques, menys probabilitats
tindràs d'eixir-te per la tangent. Quantes més presentacions faces, millor t'anirà. Cerca qualsevol excusa per a presentar en públic. Aprofita qualsevol oportunitat per a fer presentacions. Una xerrada important no ha de donar-se per primera vegada davant una audiència exigent. Practica-la amb els teus col·legues, amics o familiars. Ells, amb la seva amabilitat i gentilesa, et permetran millorar la presentació, donant-te retroalimentació valuosa i corregint els teus errors. Recorda, la pràctica amb la correcta actitud fa mestres. Regla número 8. Utilitza els elements visuals amb moderació però eficàcia. Cada presentador té un estil propi. La preparació d'un material visual pot ser objecte d'una altra presentació amb 10 regles senzilles. Però la regla número 7, la de practicar i cronometrar o temporitzar, t'ajudarà a definir el nombre adequat d'elements visuals per a la teva presentació. Òbviament, alguns elements visuals són ràpids, mentre que altres requereixen d'un poc més de temps per a ser explicats. No lligues aquests elements, el públic sap llegir-los, per evitar repeticions, si no cal. I este element visual ha de ser un complement, algo que complemente el teu missatge, bé per a enfatitzar-lo o bé que aporte dades que reforcen el que s'ha dit. No sobrecarregues la imatge. Ja saps, menys és més, regla número 2. Que els punts siguin pocs i clars. Regla número 9. Revisa l'àudio, vídeo, elements visuals, la presentació en si abans de realitzar-la. No hi ha res més eficaç que escoltar o veure una presentació que hagis fet. Les infraccions de les altres regles es faran evidents. Veure el que està malament és fàcil, però corregir-ho per a la pròxima vegada és més complicat, requereix un esforç. És probable que hagis d'evitar mals hàbits que porten a infringir normes. Cal esforçar-se, corregir i evitar aquests hàbits. Regla número 10. Ofereix agraïments adequats. A la gent li encanta que li reconeguen les seues contribucions. Tindre molts agraïments gratuïts degrada les persones que realment han contribuït. Si incomplixes la regla 7 de practicar i cronometrar, no podràs reconèixer adequadament a les persones i organitzacions que han aportat valor o han permès que realitzes aquesta presentació, ja que et quedaràs sense temps. Sovint, convé reconèixer a les persones al principi o en el moment de la seva contribució, perquè quede ben clar. Conclusions. Com a últim consell, he comprovat en primera persona que fins i tot seguint les 10 regles, el resultat d'una presentació no sempre està garantit. Hi ha molts elements que influeixen. Així és la vida, però el seguir-les augmentarà la probabilitat d'èxit. Pensa en la teua audiència, abans i durant la presentació. Sense ell no eres ningú i la presentació perd tot el sentit. El principal objectiu de la mateixa és que el teu missatge quede clar i l'audiència el recorde. Per això has d'enviar un missatge concret, directe i estructurat. Recorda, menys és més. Practica, practica i practica. Per finalitzar, voldria agrair a aquelles persones que m'han escoltat en una presentació. M'han permès millorar amb la seva confiança, amb el seu impuls i amb la seva escolta mentre presentava. Per descomptat també aquelles persones que
m'han motivat, impulsat o m'han permès fer presentacions orals, perquè sense elles jo no hauria començat, no m'hauria enganyat i no hauria mai millorat. Salutacions als estudiants, col·legues de treball i familiars. Com sempre, ens agradaria rebre els teus comentaris baix del vídeo. 10 regles senzilles per a fer bones presentacions orals. Per favor, comenta, digue-nos què t'ha semblat. Explica'ns la teua experiència en presentacions orals i si necessites qualsevol aclariment o vols la nostra opinió sobre aquest tema, no dubtes a preguntar-nos. Salutacions!